Això és l'últim disc que acaba de traure, se diu Percal, i és un viatge que comença en casa, se'n va fora de casa descobrint nous gèneres fins que torna a casa. Soc Aina, faig música, soc de Polinyà, però a part de fer música estudio periodisme a Castelló, que és on estem. Vaig pensar en un socarrat perquè al ser un viatge que es fa des de casa sempre portem la casa en la ment i jo la recorde molt, i el socarrat està en quasi totes les cases valencianes, per lo menos en la de ma iaia sí que està, i volia fer un homenatge a això. Bé, la meva influència principal és el grup Zoo. Crec que en la música valenciana Zoo ha sigut el grup referent per a molts de nosaltres. Jo ho faig en valencià perquè al final és com pense, és com parle diàriament, i el rap s'ha d'expressar d'una forma en la que tu t'expresses en el teu dia a dia. És el nostre país valencià el que renaix de les cendres, la resistència dels casos populars.